Bon dia una altra vegada. Passen 9 minuts a les 10 del matí, segona part del debat electoral organitzat per Viu Molins de Rei i Ràdio Molins de Rei, dedicat a dues transformacions importants de l'urbanisme molinenc. Si fa uns minuts els barris de muntanya eren el centre del debat, ara passem a parlar de la transformació de la Gravera. Abans, però, situem-nos. Què és la Gravera? És l'àmbit que queda entre el barri de la Granja i el polígon Riera del Molí. Ocupa un total de 65.000 metres quadrats. Segons publica l'Ajuntament, actualment una empresa es dedica a l'extracció de grava en aquella zona amb un permís a precari. Qui impulsa la transformació de la Gravera? El ple municipal ha aprovat un avanç de la modificació del Pla General Metropolità en aquest àmbit. Sobre el paper, es pretén recuperar el Rec Vell, protegir la Riera de Vallvidrera, la continuïtat del passeig del Terraplè i crear una zona d'equipaments. A més, hi ha 11.000 metres quadrats destinats a activitats econòmiques. Com es farà la reforma de la Gravera? Aquest planejament deixa alguns interrogants. Tindrà afectació al medi ambient, com ha passat amb la zona propera a les Llicorelles? Com quedarà la mobilitat pública i privada en aquell sector? Quin tipus d'activitat econòmica es portarà a terme? Quan es transformarà la Gravera? En aquest moment, la transformació de la Gravera només acaba de començar a caminar. Encara hi ha temps de revisar, aportar, deliberar i matisar el projecte fet inicialment per l'àrea metropolitana de Barcelona. En tot cas, les obres començaran en anys i no a curt termini. I per què transformar la Gravera? Altres activitats diferents a l'extracció d'àrids poden millorar la situació d'un àmbit tan proper a Collserola i al riu Llobregat. Bé, doncs ja situats, passem a que els representants dels partits polítics facin una primera o aproximació a l'objecte del debat en 90 segons. Ja sabeu que teniu aquest so que us avisa de que us acaba el temps. Heu de respondre a la següent pregunta. Quin paper ha de jugar la Gravera en el Molins de Rei del futur? Comencem pel candidat del Partit dels Socialistes de Catalunya, Xavi Paz, endavant. El d'una nova configuració de la porta nord de Molins de Rei, de tancament de vila, que ens ha de resoldre diverses situacions. En la vostra contextualització crec que s'ha d'anar una miqueta enrere. És a dir, anem al 2016. Aquesta pastilla és una pastilla d'equipaments metropolitans. Aquest espai, els 65.000 metres quadrats. Per tant, què passa el 2016? Hi ha una directiva de la Protecció Civil que diu que les modificacions urbanístiques que posin equipaments a menys de 250 metres de l'autopista per una qüestió de transport de mercaderies perilloses fan inviable l'execució d'aquesta pastilla d'equipaments. Això és el que un terreny que és expropiable, que per tant tenia una càrrega financera per l'Ajuntament de 6 milions d'euros, feia inviable l'objectiu que estava configurat en el Pla General Metropolità. Això és el que fa prendre la iniciativa amb els tècnics de l'àrea metropolitana per trobar una altra solució. Quina és la solució? Doncs la recuperació de l'àmbit, l'eliminació d'aquesta activitat econòmica i, tal com ho fa l'urbanisme, que sigui sostenible econòmicament parlant. I és per això que nosaltres el que proposem inicialment és un avenç d'estudi amb una mà estesa a tots els grups municipals, perquè també aquesta és una situació absolutament estratègica, on nosaltres hem dibuixat un primer escenari que s'ha d'anar parlant, assumint les al·legacions i el diàleg entre tots, que és la recuperació del Rec Vell, és una zona de mobilitat, és una zona que fa viable amb els 10.000 metres quadrats d'industrial i preservació mediambiental. Gràcies, Xavi. Tor per Carme Puig, per part d'Esquerra Republicana de Catalunya. Recordem la pregunta: quin paper ha de jugar la Gravera en el Molins de Rei del futur? Doncs bé, la Gravera en el Molins de Rei de futur és una altra vegada l'oportunitat d'entrada de millorar la qualitat de l'aire. Tenim una entitat amb una contaminació d'emissió de pols, de partícules en suspensió altíssima al costat d'equipaments sensibles. Tenim una escola, tenim una residència d'avis, la clínica, tindrem la futura residència d'avis i molt propera al sòl residencial de la Granja. Per tant, és una oportunitat essencial per millorar la qualitat de l'aire a la vila. Això per un costat. Per un altre costat, doncs podem abordar ja com acabem la vila. Vull dir, Molins de Rei no creixerà més, la Porta Nord, que és aquesta zona de la Gravera, és una cosa desdibuixada, no sabem, no tenim clar quan entrem dintre del municipi, igual que ens passa quan venim de Sant Feliu o igual que ens passa quan venim de Collserola, cal resoldre les vores de la vila i la Gravera és la primera oportunitat. Com
com s'urbanitza, quin model respon. Entenc que aquest és el debat que queda pendent, no? La gestió que es farà, és a dir, deixar de tenir l'obligació d'haver d'expropiar, és a dir, que l'Ajuntament hagi de comprar i gastar-se 6 milions d'euros i resoldre-ho a través de donar un aprofitament, la possibilitat que la propietat guanyi aquests 6 milions d'euros posant una activitat econòmica que serà de la seva titularitat, és una bona opció. Són 6 milions d'euros i l'Ajuntament jo crec que té altres despeses que afrontar que comprar un tros de terra. En qualsevol cas, com diu en Xavi, estem absolutament al principi. Val? És el primer dibuix que hi ha i queda molt camí per fer. Gràcies, Carme. Som al principi i per això la intenció d'aquest debat, de que es comenci a parlar i a generar debat públic abans que no estiguin les coses definides i tinguem doncs, els obrers o les màquines treballant allà. És a dir, que quedi clar les posicions de cada partit abans de començar. És molt d'agrair. Retomem les primeres intervencions. Quin paper ha de jugar la gravera en el Molins de Rei del futur? Ramon Sánchez, d'Ara Molins. Sí, m'agradaria començar, jo crec que donant les gràcies, crec que amb això estarem tots d'acord, amb que se'n parli ara d'aquest tema. Bé, nosaltres hem començat a treballar-ho amb l'àrea metropolitana ja fa bastant de temps, que són els que ens van alertar realment de que, escolta'm, aquí podeu tenir un problema, i es diu expropiació d'una xifra que ells van quantificar en 6, però que pot ser superior, però que aquests 6 milions d'euros tampoc no arreglen res. Vull dir, simplement és quedar-te en un terreny que te l'entreguen tal qual. Per tant, el procediment després del que significaria poder adequar aquell espai en el que està actualment, que és una zona d'equipaments, una zona de sistemes, realment no té ni cap ni veus, perquè en definitiva el fet de que estigui l'autopista tan al costat fa inviable que en pugui haver-hi cap activitat des del punt de vista de gent o de massificació de gent. Per tant, per nosaltres és important que aquest espai es desenvolupi, que es desenvolupi de manera correcta, que sigui la porta d'entrada a Molins de Rei des de la part de Papiol, per exemple, que ens permetrà donar una dignificació a la nostra entrada a Molins de Rei. En quedaria encara el que seria la porta sud pel polígon del Pla, però és evident que això ens permetrà moltes coses. Ens permetrà, sobretot, millorar la mobilitat a la vila, crear una indústria que és important també a Molins de Rei, amb el voltant d'11.000 metres quadrats, que generarà oportunitats també de talent, i això crec que és important també posar-ho sobre el relleu, que generarà oportunitats per l'aparcament, tenint al costat un espai com ha de ser també la nova residència, o al CAP, o un centre escolar, permetrà que traiem el que hi ha actualment, que és una zona de gran contaminació. Ramon, sisplau, has d'anar acabant la intervenció. Per tant, continuarem, no preocupis. Hi haurà temps, de després, sí. En els 5 minuts que tenim d'interpel·lació, perquè acabis de concretar si s'ha quedat algun aspecte per definir. Lucas Ferro, candidat d'En Comú Podem. Quin paper ha de jugar la gravera en el Molins de Rei del futur? Per nosaltres, la gravera, tot l'espai de la gravera, ha de ser un parc metropolità. Un espai natural metropolità, com el que tenim a la Mariona, evidentment amb un disseny diferent i amb un objectiu de renaturalització diferent, però aquesta és la nostra aspiració. I volem que sigui un espai verd per la vila perquè entenem que està en una ubicació molt concreta. Hi haurà una residència d'avis, hi ha una clínica, hi ha un CAP, hi ha una escola i, per tant, entenem que la nostra prioritat no és que s'hi desenvolupi activitat industrial i no volem que afecti a la mobilitat al passeig del Terraplè. I, per tant, entenem que no s'ha de perllongar el passeig del Terraplè per augmentar el tràfic en una zona, el trànsit, en una zona en què ja està tensionada a nivell de mobilitat. I, per tant, creiem que el consens institucional a l'Ajuntament de Molins de Rei hauria de ser reclamar l'àrea metropolitana de Barcelona, que és l'administració beneficiària de la majoria dels terrenys que hi ha allà, que s'hi construeixi un parc metropolità. I que, per tant, puguem disposar, com disposem en el barri del Canal, d'un gran espai verd d'accés a peatons i a ciclistes, amb itineraris, per poder gaudir de la zona i que, a més, preservem, perquè aquest debat una mica segueix el curs de la Riera, preservem, evidentment, la Riera de Vallvidrera en la seva desembocadura. Gràcies, Lucas. Tor per respondre a aquesta pregunta. Quin paper ha de jugar la gravera en el Molins de Rei del futur? Per l'Antonio Valverde, candidat del Partit Popular. Alcaldia. Hola, buenos días otra vez. Gracias por el café. Ahora os perdono lo del debate a las 9 de la mañana. Bueno, a ver, es un proyecto ilusionante. Es un proyecto que me parece que es muy importante para Molins porque va a reconfigurar la entrada norte, va a recuperar patrimonio histórico, pero es un proyecto complejo. Es un proyecto complejo, es una zona con problemas de inundabilidad, es una zona donde puede haber problemas de movilidad, es una zona donde hay una congestión ya, no sé si lo sabéis, pero hay problemas ya de sobrecarga eléctrica. En la zona
los vecinos saben perfectamente que se está perdiendo, hay interrupciones de la red por la sobrecarga de los componentes eléctricos que hay en la granja, con lo cual es un proyecto ilusionante, es un proyecto de futuro, es un proyecto con el que estamos de acuerdo, pero es un proyecto de cierta complejidad y, por tanto, hay que mirar muy detenidamente si va a suponer un incremento de la presencia de coches, si va a suponer un incremento de la carga eléctrica en la zona y, por tanto, yo sí que no estoy de acuerdo con Lucas con hacer un parque metropolitano. Sí que es verdad que hay que aprovechar el espacio y yo creo que ser una zona de actividad económica también es un elemento favorecedor y se tiene siempre que buscar. Pero ciertamente hay que mirar muy detenidamente cuáles son todas las consecuencias de este proyecto, que creo que es uno de los puntales del futuro de Molins de Rei. Gràcies, Antonio. Ara el que tenim són 5 minuts per confrontar idees, per rebatre. M'ha demanat el torn de paraula al candidat del Partit dels Socialistes de Catalunya, Xavi Paz. Xavi, endavant, fem intervencions breu perquè podeu interpel·lar-vos entre vosaltres, també. Jo vull posar de manifest, primer, el consens que hi ha, que és una oportunitat per Molins de Rei i que, per tant, és un dels grans reptes que tenim. Després, de nou, confrontem les il·lusions amb la realitat. I, per tant, segurament el punt més discrepant que hi ha hagut és amb el senyor Ferro, que diu no, nosaltres només volem que sigui un parc metropolità. Nosaltres podríem inclús arribar a estar d'acord amb això, però la qüestió és, i qui ho paga això? Perquè l'administració beneficiària... Senyor Ferro, sí, permeti'm. Perquè, clar, quan hem estat treballant durant 3 anys amb aquesta administració i és la que et proposa que no té un fons per adquirir aquestes propietats i fer llavors un parc metropolità i et diu que la viabilitat és d'aquests 65.000 metres quadrats dedicar-hi només 10.000 a una activitat industrial que pot ser tecnològica, pot ser de valor afegit, que també ens doni oportunitats econòmiques a Molins de Rei i preservar 55.000 metres quadrats. Bé, segurament aquest serà el debat i és el que haurem d'anar fent. Sisplau, en un procés, que, insisteixo, està en un avenç d'estudi. Ha de passar encara diversos informes perquè es pugui fer l'aprovació inicial, és a dir, encara hi haurà una segona oportunitat per fer diàleg i al·legacions fins que arribem a l'aprovació definitiva. Gràcies, Xavi. Com hi ha hagut una interpel·lació directa amb la proposta de Lucas Ferro, del candidat en Comú Podem, li donem la paraula, sisplau. He volgut ser molt curós amb el que he dit, i el que he dit és que per nosaltres la posició de consens a l'Ajuntament de Molins de Rei, des de la que fa força a l'administració, que és l'administració beneficiària de les expropiacions de forma majoritària, que és l'àrea metropolitana de Barcelona, ha de ser que és que es constitueixi com un espai verd i com un parc metropolità. I crec que aquesta és la nostra posició de força. I crec que això és capaç de construir consensos a la vila, perquè no afecta el trànsit, perquè preserva un espai natural que és complex i que és un connector de biodiversitat i perquè ens obre la possibilitat de construir un espai verd que seria central a Molins de Rei en una zona que és molt sensible perquè hi ha una escola, perquè hi ha una clínica, perquè hi ha un CAP, perquè hi haurà una residència d'avis i perquè encabiria allà una activitat industrial de 15.000 metres quadrats de sostre, segurament ens acabarà afectant la mobilitat al passeig del Terraplè, ens obliga a fer un pont sobre la riera de Vallvidrera i l'informe de l'àrea metropolitana de Barcelona responent a l'avenç urbanístic que va presentar l'Ajuntament, i amb això ja acabo, i posa dues qüestions sobre la taula. La primera, que no hi havia memòria econòmica, no és obligatori fer-la a l'avenç, i per tant no sabem fins a quin punt aquests 15.000 metres de sostre compensaran l'urbanització i la resta de la zona. I la segona cosa que diu és, la Riera ja no està en el parc natural, però no per això deixa de ser d'interès natural. I jo crec que aquesta ha de ser la posició de l'Ajuntament respecte a l'àrea metropolitana, que és, vostè és administració beneficiària i, per tant, hem de treballar conjuntament perquè aquí s'hi pugui obrir un espai verd que garanteixi la preservació biològica de la ciutat. Ha quedat clar, després d'aquesta interpel·lació directa, retomem l'ordre de paraula que tenia demanat. En primer terme serà el Ramon Sánchez i després la Carme Puig. Ramon, endavant. Gràcies. Clar, és que portem 3 anys treballant. Ho sé. És que aquestes hipòtesis ja les hem plantejat. És que el problema menor és l'expropiació. L'expropiació és un problema per l'Ajuntament. El problema és com fem que aquella activitat es transformi en un parc. I aquí és on ve el gruix important econòmic, que és el que l'àrea metropolitana no està disposat a assumir. Per tant, això és el que nosaltres ja vam plantejar en el primer moment. És, escolta'm, i això no pot ser d'interès per l'àrea metropolitana, i l'àrea metropolitana sap del cost que es pot anar entre els 8-10 milions d'euros fer
que aquell espai sigui un parc, i per tant ells van dir que això realment no ho veien viable, i per tant que l'única possibilitat era aquesta modificació urbanística per tal de poder dotar d'equipaments, per tal de dotar una indústria. Perquè faríem un parc que ja, li dic, no seria en cap cas com el parc de la Mariona, perquè la pública concurrència, la pública concurrència no pot existir en aquest parc, perquè estem al costat d'una via d'alta capacitat de matèries perilloses. Per tant, és un parc on veurem arbres on no hi haurà ningú, perquè no pot haver-hi pública concurrència. Per tant, no podrem organitzar concerts, no podrem organitzar una pista de bàsquet, no podrem organitzar res. Per tant, el que fa viable aquell projecte és realment que hi hagi una indústria que és la que tindrà un pla d'autoprotecció. Allò és el que garantitza la resta del sector. Si sense ho anem concretant. És que això és molt important. Sense aquella indústria que tingui un pla d'autoprotecció, la resta no existeix. I els beneficis que tenim, que és la recuperació del tram final de Riera de Vidrera, poder tenir mobilitat millor, tenir més aparcament pel municipi, en un barri que realment, degut també a l'afluència de sector econòmic important, té una càrrega de mobilitat importantíssima. Per tant, crec que els beneficis que té aquell sector són molt més que no pas el de tenir un parc. Gràcies, Ramon. Havia demanat el torn de paraula a Carme Puig, d'Esquerra Republicana de Catalunya. Jo el que sí que vull deixar clar és que estem en un moment molt inicial, molt inicial, que evidentment, si no s'ha fet un estudi econòmic, no se sap ben bé de què parlem, que un ajuntament ha de ser molt curós amb els seus recursos, gestiona diner públic, que és el més sagrat de tots, per tant, s'ha de vigilar, val? Però que en qualsevol cas, el dibuix primer que hi ha, la primera organització, no?, dels espais i així, sí que posa de manifest que es crea una vialitat nova, val? Per tant, s'allarga el terraplè, i jo entenc que és duplicar, val? Vull dir, jo penso que, bueno, jo, nosaltres, perdó, pensem que per molt que es pretengui posar una activitat econòmica, que m'agradaria que com a mínim del vocabulari de la taula deixés de ser industrial, no podem pensar en industrial, val? En teoria estem parlant d'oficines, entenc, no, no ho planteja així. No. Doncs aquí no podem tenir, aquí podrem tenir, en teoria, no, parlem d'industrial. Hi ha una part que és oficina, però és una part important que és també de... Aquest és el gran problema. Tenim una certa manca de confiança, atès que a les Llicorelles ha passat el que ha passat. O sigui, un planejament que preveia unes parcel·les petites i l'instal·lació de petites activitats econòmiques que fomentaven l'ocupació a la vila, vam acabar tenint una gran nau industrial amb una activitat econòmica única que jo no tinc clar, nosaltres no tenim clar, fins a quin punt ha beneficiat a la vila. Dos coses només per sintetitzar. Un, la mobilitat amb cotxe dins de la peça de la gravera, entenc que hauria d'estar absolutament restringida a trànsit de vianants. El terraplè s'acaba, no passa res, no és per cotxes, passa de ser a persones. L'àmbit industrial que li dieu és un àmbit de gran debat, perquè entenem que no volem que es torni a repetir una situació com les Llicorelles. Gràcies, Carme. Havia demanat fa una estona el torn de paraula a l'Antonio Valverde. Antonio, seria el teu torn, i després acabarem amb l'última rèplica que ens havíeu demanat, en aquest cas, al Xavi Paz. Ja, però ara, con tot el debat que ha puesto Carme aquí, ja se me ha olvidado. Ah. No, a ver, yo es que... Podemos hablar conceptualmente. Conceptualmente, vamos a aclarar una cosa. Es decir, atribuirse la bandera del clima... del cambio climático, atribuir, no digo que lo hagas tú, no. Atribuirse la bandera de que somos los únicos que cuidamos el medio ambiente o somos los que más nos preocupamos, la verdad es que atrae mucho y hace que quedes muy bien. Pero la realidad es que los proyectos urbanísticos o las transformaciones de las ciudades o de los pueblos no solo se pueden hacer por cuestiones climáticas, ni por mejorar el aire, ni es necesario cada vez que se transforma un suelo convertirlo en un parque, ni no, es decir, a lo mejor somos más cuidadosos con el cambio climático si cuidamos mejor los terrenos, los suelos urbanos que tenemos, que si vamos construyendo más parques y más zonas verdes, porque al final no se trata de eso, ¿sabes? Entonces la cuestión es, este proyecto es un proyecto complejo, nadie lo niega, es un proyecto que tiene ventajas ambientales además. Claramente. ¿De Macabán, Antonio? Sí. Pero hombre, no destrocemos la posibilidad de tener una actividad económica y valoremos en todo caso los medios de si alargar el terraplé o no es adecuado o no es adecuado. Si es necesario que los coches lleguen o no lleguen hasta esa zona. Valoremos si es necesario un aparcamiento. Valoremos las situaciones reales que se pueden provocar. Pero no intentemos hacer ver que unos defienden el clima y la ecología y los otros solo se preocupan de las actuaciones económicas. Yo no veo a Xavi ni a Ramón como especuladores inmobiliarios ni como especuladores industriales ni nada.
Por tanto, yo creo que también se preocupan por el cambio climático y vamos, no creo que tengan ninguna actuación en ese sentido que se les pueda reprochar. A pesar de que hay discusiones de gente más ecologistas que no les gustan las dicorellas y no les gustan otras actuaciones. Pero siempre es un problema de grado, perdóname, José. No, estás completament perdonat. Tancarem aquest bloc del debat i encararem el segon, que també té a veure molt amb el que s'ha parlat, amb una petita intervenció que m'havia demanat abans al candidat del PSC, Xavi Paz. Et demano, Xavi, sisplau, que siguis concís. Molt concís. Jo sabia que no trigaria gaire en sortir el tema de les llicorelles, senyora Puig. estava ahí el tema. No dinamitzem la indústria. La indústria pot ser amb oficines i pot ser una indústria neta. I, escoltin, el que s'ha fet amb les llicorelles, que recordo que jo el 2011 em vaig trobar una denúncia a Seprona per l'activitat que hi havia allà, i vostè ho sap perfectament, és que s'ha desenvolupat el projecte que va aprovar inicialment l'anterior govern, en el que Esquerra Republicana formava part d'aquest govern. I s'ha desenvolupat, no en petites parcel·les, s'ha desenvolupat el que es va aprovar inicialment estant Esquerra en el govern. El que jo trobo és una incoherència aprovar allò quan s'està al govern i quan es passa a l'oposició i veure la dimensió del que un ha aprovat, dir que llavors no està d'acord. Però anem a la major. Hem donat activitat econòmica a Molins de Rei, hem endreçat un espai, hem adquirit molts metres quadrats d'espai públic forestal, sisplau, i ens ha donat l'oportunitat d'iniciar la restauració de la Riera Vidrera. M'havia demanat un petit torn d'intervenció el Ramon Sánchez. Ramon, ha quedat alguna cosa en el tinte que vulguis aclarir ara? No? Doncs seguim, perquè hi haurà temps per poder-ho aclarir tot plegat. I el segon tema d'aquest apartat ja s'ha anat intuint en les primeres interpel·lacions que us heu fet entre vosaltres. Molts de vostès proposeu incrementar d'alguna manera o una altra la zona, o sigui, l'activitat d'aquella zona, volíem dir, i això significa l'arribada de més persones, ja sigui a peu, ja sigui en cotxe, ja sigui en bicicleta, ja sigui en motocicleta, tot plegat, recordem, en una zona on hi ha un ambulatori, hi ha una clínica, hi ha una escola i hi ha habitatges. Per tant, la pregunta... Bueno, i en un futur, que no se'ns oblidem, si es compleixen les promeses que fan alguns de vostès, algun dia anirà també allà a la residència. Llavors, per tot plegat, ha d'arribar les persones fins allà. Llavors, la pregunta seria com resoldrien la mobilitat d'aquest àmbit nou de la Gravera? I començaria, en aquest cas, el candidat del Partit Popular, l'Antonio Valverde. Endavant. No, yo paso esa pregunta a Ramón, que quiere hablar más. No, es broma. No, es que esa pregunta no se puede responder ahora realmente, porque falta la memoria económica. Estamos en una fase muy inicial. Podemos preguntarnos, como hacía cuando estaba hablando hace unos segundos, ¿qué es lo que queremos? ¿O cuáles son nuestros proyectos? ¿O cuáles son nuestras intenciones? Pero realmente es una pregunta que en principio es difícil de responder. Uno, si miras, digamos, los informes preliminares que se han presentado por el ayuntamiento, las propuestas presentadas, hay tres propuestas, básicamente son muy parecidas. La diferencia es aquella que tiene una rotonda, las otras que tienen un acceso hacia el centro de la Gravera. Yo la rotonda me produce un poquito de miedo, porque me parece que sí que generará mucha circulación de coche, más de lo que sería, digamos, adecuado. Pero simplemente a nivel de planteamiento, no a nivel de objeción, porque pienso que en este momento, vamos, a falta de un conocimiento, pues como decía Carmen, ¿no? Es decir, ¿qué se va a poner ahí? No es lo mismo si se va a poner una actividad industrial, una actividad económica o unas simples oficinas. Por tanto, es una pregunta que ahora mismo no se puede responder con certeza, José. Gràcies, Antonio. Li faríem la mateixa qüestió. Com resoldrien l'aspecte de la mobilitat en aquesta transformació de la Gravera? És el torn pel candidat d'en Comú Podem, en Lucas Ferro. Per nosaltres només hi ha dues opcions. La que planteja... No es que se t'acabi el teu torn, per tant, no passa res. Ha sido res. Muy interesante, o sea, lo que has dicho. 90 segons a partir d'ara, sisplau. Sí. Per nosaltres hi ha dues opcions. O bé, allarguem el passeig del terraplè i fem un pont per connectar amb la zona industrial i que, per tant, que el passeig del terraplè hagi d'assumir part de l'activitat de mobilitat que generarà a la zona. Nosaltres és una opció que no compartim. Creiem que el passeig del terraplè ja és una zona amb molta mobilitat i, a més, i permetem que t'ho digui, Antonio, no és un debat només de qui vol protegir més o menys el planeta, és també un debat sobre l'ordenació dels usos urbanístics a Molins de Rei. I per nosaltres, que en una zona que és crítica, on hi ha una clínica, on hi haurà una residència, on hi ha una escola i on hi ha un CAP,
posar-hi activitat econòmica i augmentar el trànsit en aquella zona, per nosaltres és un mal plantejament de base. I per nosaltres, en aquella zona s'hi ha de poder accedir com a part metropolità, a peu o en bicicleta. I que, per tant, sigui una zona pensada pels vilatans que volen passejar i que volen gaudir de la zona. I aquesta, per nosaltres, és també una posició que té a veure amb una cosa. L'informe que ha remès contestant l'àrea metropolitana al posicionament de l'Ajuntament no diu només que no hi hagi informe d'activitat econòmica. Diu també que la Riera de Vallvidrera no està al Parc Natural de Collserola. Però això no vol dir que no sigui objecte de protecció, perquè hi ha el PEMNAT, el Pla de Protecció del Parc Natural de Collserola, que exigeix continuïtat en la protecció en tota la Riera. I que obstaculitzar això, posant ponts que travessen la Riera, afecta, evidentment, a la Riera de Vallvidrera. Gràcies, Lucas. Tot per respondre a aquesta pregunta sobre com resoldre la mobilitat de l'àmbit de la Gravera pel candidat d'Aramolins, Ramon Sánchez. Endavant. Que en els dibuixos que, perdó, jo crec que en els dibuixos que ja s'ha una miqueta hem anat treballant amb l'àrea metropolitana ja solucionen molt de part aquesta part que avui estem dibuixant i estem parlant i que possiblement doncs alguns dels membres que estan aquí doncs no ho han pogut veure. Però sí que és cert que garanteix que el trànsit disminueixi en certa manera i que hi hagin accessos directes també que ens permeti entrar cap al que seria el polígon industrial Riera del Molí. Per tant, el terraplè ha de donar continuïtat en una banda del sector, però no ens oblidem que a la C-14-13 apareixerà la futura entrada a l'autopista de la B-23. Per tant, hem de tenir present que tots aquests canvis urbanístics venen treballats perquè hi passaran coses. Vull dir, l'any finals del 21, el Xavi i jo vam estar a Madrid reunits amb el Ministeri per veure com anava evolucionant el que són la rotonda de la nova accés a l'autopista, la rotonda també que ha d'aparèixer a la sortida de Molins de Rei a Quatre Camins i també el desdoblament del pla de Sant Feliu. Per tant, tot això vol tenir una sèrie de condicionants que ens ha de permetre que Molins de Rei en aquell espai que passaran moltes coses i canviaran moltes coses. I aquest projecte afecta també ja la mobilitat i per això ja treballa d'una manera molt eficient com solucionarem aquests problemes de mobilitat. Però que permeti precisament aquest espai generar noves zones d'aparcament que són importants pel barri i per l'indústria és fonamental. Gràcies, Ramon. Últim torn d'aquests 90 segons per representant de partit polític serà per Xavi Paz, el candidat per la Carme Puig. Disculpi, que m'he despistat. Disculpa, Carme. Carme, endavant. Això vol dir que estava atenta, eh? Exacte. Com resoldria la mobilitat d'aquest àmbit? A veure, d'entrada és molt difícil parlar d'ordenació urbanística sense tenir un plano davant i des de la ràdio ha de ser francament complex pels oients i les oients poder entendre. Per tant, jo portaria més el debat cap a la intenció, val? Després ja veurem com concretem, però tu abans de començar a dibuixar has de tenir una idea de què vols. Per tant, jo aquest dibuix, evidentment, m'encantaria que fos un parc metropolità. Evidentment, jo penso que Esquerra no tindria cap problema si econòmicament fos assumible, en estar a favor, i estic segura que tots estaríem d'acord que seria una meravella poder tenir un parc, val? a l'entrada de la vila, encara que fossin només arbres, encara que no s'hi pogués seure, val? Això estaríem tots d'acord, però hi ha altres aspectes que per responsabilitat entenc que des del govern municipal s'han de contemplar. Estem parlant d'una proposta de la Gravera que està mig dibuixada, és una proposta que entenem que vol potenciar l'únic connector biològic de la serra de Collserola amb el riu Llobregat, que és la riera de Vallvidrera, és l'únic connector biològic. Per tant, és estratègic a nivell de biodiversitat poder tenir una riera de Vallvidrera saludable, ecològicament parlant. Dit això, quan comencem a dibuixar, hem de preveure si voldrem que per aquest àmbit, per aquesta gravera, voldrem que la gent hi arribi amb cotxe o que la gent hagi de caminar 100 metres des d'on pot aparcar fins a arribar a la possible activitat mai industrial, sinó d'oficines que hi hauria d'haver. Moltes gràcies, Carme. I ara, per respondre a aquesta pregunta, és el torn del candidat del PSC, en Xavi Paz. Com resoldrien la mobilitat d'aquest àmbit? Crec que la resposta no es pot donar només tenint en compte aquest àmbit. S'ha de donar la resposta en la mobilitat global de Molins de Rei, perquè és una realitat polièdrica i que afecta molts sentits, igual que l'activitat, igual que sigui parc natural, igual que sigui la preservació de la Ribera de Vidre, i faig un èmfasi, un incís. Senyor Lucas, un dels grans dubtes o incògnites que he arrossegat amb el meu servei públic els darrers anys és com és que en el seu moment
no es va introduir la Riera Vallvidrera dins els termes del Parc de Collserola. I segurament la resposta no la tinc jo, la tenen més a prop en aquest sentit vostès, que són els que eren els que en aquell moment podien proposar o no la preservació de la Riera Vallvidrera. Dit això, jo faig una, llenço una pregunta a tothom de la taula en la recerca d'aquest consens en aquesta fase inicial d'aquest planejament. És si realment tenim un consens entre totes les forces polítiques que estem aquí a l'hora d'exigir, tal com hem estat exigint els darrers anys, el que és la realització del projecte per part del Ministeri de Transports del Govern espanyol en la millora dels accessos a la B23. I que, per tant, ens ha d'establir una connexió entre la B24 i la B23 i una nova sortida de Molins de Rei que ens ha de resoldre part de la mobilitat del centre de la vila. Perquè quan llancem aspectes que volem un centre de vila amb menys cotxes, hem de tenir en compte que ara l'eix 11 de setembre Verdaguer és importantíssim. I per resoldre i disminuir mobilitat d'aquest espai és importantíssim l'accés a la B23, en el que espero que hi hagi consens entre totes les forces polítiques. Ara per ara no ho tinc clar. Gràcies, Xavi. Són les 10:40, falten 20 minuts per les 11. Fem aquest torn d'interpel·lació entre vosaltres durant 5 minuts. M'havia demanat la paraula el Lucas Ferro. Crec que hi ha un debat sobre quina activitat hi pot anar a la gravera o no. No volem activitat industrial. No, és que la classificació del sòl serà industrial. És que l'única activitat... No faràs lofts, ni faràs oficines, ni faràs un coworking. Faràs una indústria. I això és el que ens preocupa. Això i els accessos motoritzats en aquesta zona. I crec que tenim marge d'actuació per plantejar un projecte diferent i també per incidir sobre el projecte que hi ha, per modificar-lo i per adequar-lo. La nostra aspiració és que sigui un parc metropolità. Sabem que la discussió és llarga, sabem que necessitem consens institucional i que necessitem fer pressió, però ho és perquè l'àrea metropolitana és l'administració beneficiària i la majoria dels terrenys són equipaments metropolitans i, per tant, qui té la responsabilitat és l'àrea metropolitana. I la posició de l'Ajuntament és vostè que té aquest problema sobre el qual li poden plantejar una expropiació. Però, Lucas, ¿cuál es tu miedo? O sea, la preocupación. Has planteado cuál es tu preocupación. Pero, ¿cuál es las consecuencias? O sea, ¿qué es lo que te preocupa que puede ocurrir? Porque eso es lo que intentaremos nosotros evitar. Dos cuestiones. Una, que s'alteri a pitjor la mobilitat de Molins de Rei, especialment al passeig del Terraplè, fent un viaducte per a cotxes que connecti una zona industrial amb el Terraplè pel barri de la Granja, on hi ha equipaments que evidentment són incompatibles amb l'increment del tràfic i hi ha una zona residencial, i dues coses... Però és que aquesta connexió ja existeix. I dues coses... Aquest problema ja el tenim. El pla urbanístic, a més, incorpora construir un pont per connectar amb la zona industrial que evidentment incrementarà el trànsit a la zona. Evidentment, perquè la gent... I fas un pont per a cotxes perquè la gent es pugui desplaçar en cotxe a l'activitat industrial. Sí, m'havia demanat el torn d'intervenció el Ramon Sánchez, candidat de Ramolins, sisplau. Escolti'm, l'expropiació és de l'Ajuntament de Molins de Rei. No n'hi ha més. Vull dir, això, aquests diners se'ls va pagar sí o sí l'Ajuntament de Molins de Rei, que l'àrea en el seu moment ens diu que pot estar al voltant dels 6 milions, millor amunt, millor a baix. Per tant, això, en els pitjors dels casos, sí, aquí ja anem així. Aquí això ja anem en aquesta línia. Per tant, aquest és el punt de sortida. L'Ajuntament haurà de fer front a aquesta inversió per poder tenir aquests terrenys. Després, qui decideixi acabar actuant en aquell espai, doncs, evidentment, si ha de ser l'àrea metropolitana per fer un parc en el que no podrem fer res, doncs, escolta'm, si volen pagar 10 milions d'euros, escolta'm, nosaltres no ens hi posarem. Però tinguem clar que, evidentment, això va a càrrec de l'Ajuntament. I en aquest punt, ho sento molt, a nosaltres doncs creiem que... És que no és l'Ajuntament l'administració beneficiària. Bueno, sí, però l'Ajuntament no haurà de pagar... Però si no va a poner el dinero, tampoco puedes estar años y años esperando... Això, jo el que deia amb la Carme... Exigeix concertació. El que deia amb la Carme... Escolta'm, el que hem de fer és regular el pla d'usos de quina és l'activitat econòmica que volem dur a terme allà. Això és el que hem de fer, que és el que volia parlar en el primer entorn d'intervenció, i per tant, amb aquesta regulació del pla d'usos, garantirem quina és l'activitat econòmica que ha d'haver-hi en aquella indústria. Però si només fem un espai d'oficines, no tindrem aquest pla d'autoprotecció, que és el que garanteix la indústria. Per tant, aquesta activitat econòmica ha de garantir, a través del pla d'usos, que sigui la menys gravosa per l'Ajuntament. Per a mobilitat. O per l'ambient. Gràcies, Ramon. M'havia demanat el torn d'intervenció la Carme Puig, d'Esquerra Republicana. Dos coses diferents. És complexa parlar, insisteixo, d'urbanisme sense veure un plànol i sense tenir la informació
completa. No vull dir que no la tinc, que no la tingueu, que no tingueu voluntat, però a data d'avui estem en un debat a la ràdio i és francament complex resoldre la mobilitat a partir de la construcció de la rotonda que ha de connectar la B23 amb la B24 i desdoblar la carretera de Caldes. Tot això són projectes supralocals, val? Que francament són complexes i que la documentació que s'ha repartit no es veu reflectida com, la manera com es resoldrà la mobilitat amb aquestes infraestructures que no depenen de nosaltres, sinó que depenen del Ministeri. En qualsevol cas, estem parlant d'una peça petita, val? D'un àmbit petit, val? Sí que són, que has dit 50 i pico, 65.000 metres quadrats. És gran, no és tan gran com sembla, i l'únic que estem dient és que allà, i amb això estic d'acord amb el Lucas, resoldre la mobilitat amb cotxe en aquell sector quan tens una rotonda a pocs metres que te la pots resoldre i pots accedir en aquesta peça per l'avinguda, bueno, per la carretera que ve de Papiol i entra cap al carrer Ansel Clavé, no sé com es diu aquest tram, la 14-13, perdó, i resoldre-la per la 14-13, sense que sigui possible anar donant voltes, d'acord? Fer la circunvalació Terraplè, 14-13, tornar a entrar a Terraplè. Evitar aquests bucles jo penso que és bo per treure cotxes, val? Que puguin accedir en aquesta peça de la gravera. Això per un costat. Pel que fa al pla d'usos, disculpa el desconeixement, no sé per què un edifici d'oficines o una activitat no industrial directament ha de tenir, no pot tenir un pla d'usos igual que pot tenir una activitat industrial. Ho desconec, és un problema de desconeixement. És evident que és difícil debatre sense tenir tota la informació o el coneixement. En absolut, vull dir, mala intenció, eh? Vull dir, no. Estem, per sort, l'urbanisme és lent, l'urbanisme és serè, l'urbanisme té un tempo molt lent i permet que des d'un abans al que acabi sent passi el temps suficient com perquè el debat sigui prou intens. Gràcies, Carme. Última intervenció pel candidat del PSC, que me l'havia demanat, Xavi. Et demano que siguis concret. A més, tenint en compte que ara et tocarà parlar tu també. Si parlem de mobilitat, torno a dir, mobilitat és també aparcaments. No hi haurà cap mena dubte que en el proper mandat hi haurà la nova residència de la gent gran en el barri de la Granja, al darrere de l'actual centre d'assistència primària, i això ens elimina una bossa d'aparcaments, que és la que funciona per aquesta pastilla d'equipaments. Això vol dir que des del nostre punt de vista la gravera ha de ser l'oportunitat que ha de combinar preservació del medi ambient i, tal com dibuixa l'avenç d'estudi, amb una bossa d'aparcaments dissuasòria del nucli i del centre de Molins de Rei i alhora d'aquesta pastilla d'equipaments. I això ha de ser compatible, insisteixo, amb la resolució de la B23. M'ha quedat el dubte si el senyor Ferro està d'acord amb aquest projecte o no. Espero que tingui temps de respondre-ho. I si després, a més, doncs, insisteixo, podem fer viable la mobilitat, l'aparcament i la preservació del medi ambient. Gràcies. Precisament el segon i últim bloc d'aquest debat té a veure amb un tema que ja s'ha anat parlant durant la taula, segons el document de la modificació del Pla General Metropolità de l'àmbit de la Riera del Molí, que és el que afecta a la Gravera. El bosc de Ribera que envolta aquest àmbit es troba en una situació de degradació extrema. Just en el marge, al costat, ens trobem la Riera de Vallvidrera. Parlem d'una de les rieres que està considerada com més importants del parc natural de la Serra de Collserola. I tot plegat, per posar context només, ho trobem al costat d'un nou polígon industrial com és el polígon de les Llicorelles. Però ara centrem-nos. La pregunta seria: com aprofitarien vostès la reforma de la gravera per millorar l'àmbit ambiental, el medi ambient, de Molins de Rei? I el primer en respondre seria el candidat del Partit dels Socialistes de Catalunya, Xavi Paz. Endavant. Doncs de nou amb una gran oportunitat per anar ampliant tot allò que ja hem anat fent i que ja hem anat restaurant. Des de la consciència absoluta i plena que el connector gran biològic que té la Serra Collserola, que té un problema d'estancaïtat en tant en quant paratge natural, que el comunica amb el parc fluvial del Llobregat, que és la preservació d'aquesta riera de Vallvidrera, que hem fet passos com no s'havien fet mai. Hem preservat tot l'espai des dels ponts de Can Baruta fins a la desembocadura, sobretot en un vessant. Hem eliminat la canya invasora, hem plantat aquest bosc de ribera, hem augmentat la seva capacitat hídrica, hem sortit amb propostes en aquest debat sobre com mantenir un cabdal hidrològic que mantingui la biodiversitat de la Riera Vallvidrera des de la Rierada fins al riu. La gravera és la modificació urbanística d'aquest espai, és, sens dubte, una oportunitat més per ampliar l'abast de la restauració de la Riera Vallvidrera en el marge dret de la Riera, que ara mateix no està preservada. No hi ha aquest marge ample que hi ha en la banda esquerra, que recordem que tota la darrera part del pavelló de la Sínia, de la residència, ja hi ha una
mena de pastilla verda d'ampliació del marge de la Riera Vallvidrera amb aquesta plantació del bosc de Ribera, i això és el que hem de fer a la banda dreta des dels ponts de Can Baruta fins a la desembocadura. I amb quin model? Amb el model que s'ha fet també en el polígon industrial de les Llicorelles, que s'han fet unes basses, que s'han fet una restauració i que certament hem de veure com això evoluciona en el temps per donar-li més valor ecològic. Gràcies, Xavi. 90 segons ara per Carme Puig, número 11 de la llista d'Esquerra Republicana de Catalunya. Com pensen aprofitar aquest projecte de la Gravera per millorar el medi ambient de Molins de Rei? El projecte de la Gravera millora el medi ambient de Molins de Rei d'entrada perquè baixa la quantitat de partícules en suspensió, i aquest és el principal. Entenc que cara a la salut de les persones també està bé la salut de la Riera, però la salut de les persones realment és prioritària. El descens de partícules en suspensió de la pols de la Gravera serà, sens dubte, la millor millora ambiental. A banda, així com l'urbanisme es treballa a parcel·les, a trossos, la Riera és una unitat. Per tant, jo entenc que valorar com es millorarà la qualitat natural de la Riera només en un sector és complex. Cal conèixer quin és l'estat general de la Riera i, com abans dèiem, no? la proposta d'Esquerra, doncs, de poder fer una depuradora, val? A la zona dels barris de muntanya, que ja aboqui un cabal d'aigua de qualitat suficient com per millorar la salut de la Riera, sense haver de portar les aigües residuals a Sant Feliu. Jo penso que aquesta podria ser una primera acció, però també s'ha de valorar. Val? La millora ambiental a la Riera no és a trossos, sinó en la seva integritat, des del seu naixement fins a la seva trobada amb el riu Llobregat. Sí, és que al final estan més relacionats els dos temes de debat que hem triat del que pugui semblar en un primer moment. Perquè l'urbanisme va a trossos. Està una mica buscat. No, no us ho negaré, que està una miqueta buscat que tingui aquesta connexió. Com pensen aprofitar aquesta reforma de la Gravera per intentar millorar el medi ambient de Molins de Rei? Respon en 90 segons el candidat d'Ara Molins, Ramon Sánchez. Jo crec que aquest és d'aquest punt, possiblement el punt que ens unirà a tots. Vull dir, que el que aconseguirà aquest projecte és precisament millorar la qualitat del medi ambient en aquell àmbit, ja sigui a través de la Riera Vidrera o ja sigui, com deia la Carme, de les partícules en suspensió. I només tenim que fer o que veure, precisament, com anant per el carrer en Sant Claver, el tram final també que passa al costat entre els ports de Can Baruta i la Gravera, la quantitat de pols que genera el trànsit de cotxes en aquell espai és enorme. Per tant, que aquesta resolució, que puguem tenir l'cessament d'aquesta activitat, ja només per això, la qualitat atmosfèrica de Molins de Rei guanyarà moltíssim. I això el que ha de permetre és que després anem treballant, com s'ha dit també, la Riera en el seu marge, per tal d'aconseguir el que ja fem amb la continuïtat en el naixement i, per tant, el que estem treballant en aquesta legislatura. Jo crec que això és una oportunitat i, per tant, per nosaltres aquest projecte només té beneficis en tots els àmbits en els que podem treballar-lo. I per nosaltres, doncs, jo crec que això serà un element capdal per la millora del medi ambient a Molins de Rei en tots els seus sentits. Gràcies, Ramon. Torna ara pel candidat d'En Comú Podem, Lucas Ferro. Com pensen aprofitar aquesta reforma per millorar el medi ambient de Molins de Rei? És veritat que si acabi l'activitat ja és en si una millora d'emissions i de partícules en suspensió. Crec que això estem tots d'acord. El que hem de debatre, i crec que el bo, com deia la companya, és que això serà un debat lent i serà un debat que forçosament ha de ser participat, és com fem el millor projecte per preservar l'espai i per posar-lo a disposició dels veïns i veïnes. Abans he posat un exemple, el del parc de la Mariona, i m'ha contestat el Ramon amb tota la raó. Jo el pensava més la comparació com a espai verd estratègic en una zona d'acabament de vila. No perquè hagin de ser projectes similars. Per nosaltres, la Gravera, la millor forma de recuperar el patrimoni natural és no obstaculitzar el curs de la Riera amb un pont per automòbils. La segona qüestió és regenerar i renaturalitzar la zona per convertir-la en un espai verd metropolità. I la tercera qüestió i fonamental, no incrementar la mobilitat rodada a la zona. I per tant, i això és important no només per la contaminació dels cotxes, sinó també per un tipus de contaminació que en parlem poc, que és la contaminació acústica, i que és evident que una activitat industrial incrementarà el trànsit rodat a la zona, i és evident que és una zona complexa,
perquè hi ha equipaments sensibles que mereixerien una altra mirada quan pensem la urbanització de Molins de Rei. I per acabar, l'Antonio Valverde, el candidat del Partit Popular a l'alcaldia de Molins de Rei. Com pensen fer que la gravera millori el medi ambient de Molins? Sí. Lucas, has dicho contaminación acústica y antes el concepto que yo he dicho de sobrecarga eléctrica se llama armónicos, es un problema grave de que tiene ahora mismo la granja. A ver, yo creo que lo que hemos de hacer, y lo ha explicado creo que bien Xavi, no te lo tomes, esto sin que sirva de precedente, lo ha explicado bien Xavi, hemos de buscar un urbanismo verde, un urbanismo sostenible, un urbanismo que desarrolle una protección del clima, y Lucas también lo ha dicho, es decir, no necesariamente un espacio natural que esté protegido, sino todos los espacios naturales y todas las zonas que están conectadas. Entonces, ese es el esfuerzo que hemos de hacer. Y cuando uno hace un esfuerzo, no puede abarcar todas las opciones. Es decir, no podremos proteger al 100% toda la situación climática, pero hemos de hacer el esfuerzo de que aquello que construyamos, aquello que organicemos, tenga el máximo, protección y respeto por el clima y por la ecología. Yo creo que ese ha de ser el principio inspirador que tiene que tener cualquier actuación urbanística del ayuntamiento, cualquiera, incluido, por supuesto, la gravera. Entonces, para eso hay informes de impacto medioambiental, para eso hay técnicos especialistas en estas cuestiones, y nos hemos de apoyar en ellos. Los políticos simplemente hemos de tener esta directriz, que es hacer las obras urbanísticas que tengamos que hacer de mejora de Molins de Rey con el máximo respeto por el clima y por la ecología. Gracias, Antonio. Se ha quedado la frase muy bien. No em posaré a jutjar si queden bé les frases o no queden bé les frases. Se t'ha vist los ojillos. El que farem és emplaçar-vos a debatre durant aquests 4 minuts que ens queden fins a arribar al punt de les 11 del matí. M'havia demanat la paraula al Ramon Sánchez, candidat d'Ara Molins. Sí, jo és que volia començar amb precisament amb el que ho ha dit l'Antonio ara. Vull dir, és que aquest projecte tindrà tots els informes sectorials i mediambientals que requereixin, i es donarà tràmit a totes les entitats que tinguin que veure també amb la Riera de Vallvidrera, totes les entitats que puguin dir alguna cosa en aquest aspecte. Per tant, és un projecte molt inicial en aquests moments encara, que jo crec que possiblement véssim hagut de fer una prèvia abans del debat per explicar una miqueta quin era el projecte, cap a on anàvem i com es dibuixava, per tenir més claredat a l'hora de jutjar les nostres intervencions, però és evident que, com és més positiu, que en comencem a parlar. Hi ha un posicionament d'un partit que ja diu que ells tenen un altre model. Nosaltres, jo, des d'Ara Molins, defensem el model que actualment s'està treballant perquè creiem que dignifica l'espai, que dona continuïtat a la trama urbana, que dignifica l'entrada de Molins de Rei i, sobretot, que millorarà des del punt de vista de la sostenibilitat i del clima. Gràcies, Ramon. Us demano intervencions breus, bàsicament perquè ens queden 3 minuts de debat. M'havia demanat la paraula al Xavi Part. Xavi, endavant. Reeditar la mà estesa a tots els grups que estan aquí presents, tal com s'ha fet fins ara, a abordar aquesta qüestió, que coincidim, és estratègica per Molins de Rei. Propostes nostres ha de ser un projecte que s'ha d'englobar en la mirada general del municipi, tant des d'un punt de vista de la possibilitat o no de tenir més zona verda, en la possibilitat o no de tenir més activitat econòmica i en la possibilitat també de resoldre la mobilitat i l'aparcament de Molins de Rei. No estem parlant de resoldre la mobilitat o l'aparcament del barri de la Granja, sinó de la globalitat de Molins de Rei. I amb una cosa que no hem fet prou èmfasis, amb la capacitat que ens donarà i la possibilitat que ens donarà de recuperar el patrimoni històric del Rec Vell, això ens ho donarà aquest projecte també, i la segona qüestió també, la recuperació, que en això sí que hi haurà consens, d'ampliar tota aquella recuperació que hem iniciat de la Riera Vallvidrera. Alguna intervenció més per anar tancant? Ho deixem aquí. Ho tenim bé? Perfecte. Doncs el que farem és una ronda d'agraïments. Antonio Valverde, moltes gràcies per estar amb nosaltres aquest matí. Gràcies a vosaltres. Ramon Sánchez, moltes gràcies per estar amb nosaltres aquest matí. Gràcies a vosaltres. Xavi Paz, moltes gràcies per estar amb nosaltres. Moltíssimes gràcies a vosaltres per la iniciativa. Carme Puig, moltes gràcies per assistir a aquest debat. A vosaltres. I Lucas Ferro, moltes gràcies per assistir a aquest debat. A vosaltres. Us recordem als oients de Ràdio Molins de Rei i també als espectadors que ens vegin a viumolinsderei.com que el proper dimecres a les 8 del vespre tenim el debat d'alcaldables al Foment Cultural i Artístic que organitzen aquests dos mitjans. És un horari més raonable, macho. De comunicació. Un horari atès perquè puguin assistir... Espanya que madruga. Un horari escollit precisament perquè la gent pugui assistir de públic. Per tant, us encoratgem a que així ho feu. Sense més, moltes gràcies i que vagi molt bé. Hasta luego, José.